la gran disciplinada del 21 de abril, principalmente a Llobregat, que és el 23 de abril, com la passat dissabte a Vilacant, i moltes autoritats. Els vostres fent ja diferents assemblees locals de la plataforma. A Barcelona, a Cornellà, a Sant Bol, a Vilacant, a Gavà i altres municipis de l'àrea metropolitana. Però hem de ser moltes i molts més. Que ningú surti d'aquí pensant que això s'ha acabat, que la lluita s'ha acabat. Al contrari, tot just comença ara. Hem d'aconseguir arribar a tota la població de Barcelona, de l'àrea metropolitana i a tot Catalunya. Avui és dia 17 de juny. Avui és el dia mundial contra la desertificació, tal com va declarar Nacions Unides. L'eslògan d'aquest any és els sols fèrtils sostenen la vida. Aturem la degradació dels sols. Això no ho diem nosaltres, ho diem Nacions Unides, ho diem tots els països del món units per conservar els espais agrícoles. Eurovegas seria un pas més cap a la desertificació, en dos sentits. D'una banda, la pèrdua, lògica i evident, de sols fèrtils i d'un immens valor natural. I d'altra banda, significa una aposta més, una passa més cap a la desintegració d'una democràcia ja de per si dèbil, arrasada pels interessos dels quals poderosos, que han decidit sacrificar-ho tot, els drets socials, la qualitat de vida, la seguretat alimentària, la natura, en l'altar del benefici capitalista. Volen posar tot un país al servei de quatre poderosos, que ens tracten com si fóssim la seva finca particular. Aquests dies s'està realitzant a Rio de Janeiro, a Brasil, la cimera dels pobles. Una trobada de moviments socials de tot el planeta, per posar en comú les lluites als cinc continents per la conservació de la vida, el respecte als pobles, els drets humans i ambientals. Els pobles del món denuncien la nova onada de la privatització de la natura, de l'aire, de l'aigua, de la terra, de la vida. Les preus nacionals volen mercantilitzar tot allò que encara no dominen, posant-li preu al planeta. I per fer-ho s'ha inventat una nova etiqueta anomenada economia verda, que no és verda, però que volen circular, ens volen colar a la conferència de Nacions Unides que comença a Rio també, que és aquesta setmana que entra. No ens deixem enganyar, és l'economia gris de sempre. Eurovegas és una passa més en aquesta estratègia de fer diners a costa de les persones i de la natura. Les mobilitzacions del dia 20 de juny, dia d'acció global contra l'economia verda, són també mobilitzacions contra Eurovegas. Denunciem l'actitud obscurantista del govern de la Generalitat de Catalunya, que intenta amagar la realitat de les negociacions. Denunciem el repugnant xantatge a què somet el país i els milions de persones aturrades i precaritzades pel sistema, per justificar allò injustificable. Denunciem la frivolitat amb la que es parla de sacrificar els terrenys agrícoles més fèrtils de Catalunya i un dels espais naturals més valorosos. El que volen fer amb el Delta de Llobregat és una barbaritat. És un malson sortit del túnel dels pitjors temps de la bombolla immobiliària i del caciquisme predemocràtic. És un nou marina d'or, és un nou bluff especulatiu, que no només no es treurà de la crisi econòmica, sinó que ens hi enfonsarà encara més. Molt bé! No ens entendran. El mateix llibre de la Generalitat ha reconegut que era falsa la xifra de 260.000 llocs de treball que van prometre al començament. Ara parlen d'uns 15.000, menys del 2%, és una mentida. Però el que no comptabilitzen són coses que es poden perdre a sectors de turisme a Barcelona per la competència deslleial que ens faria Eurovegas, un model de resort tot inclòs o també els 1.000 llocs de treball que es destruirien directament al sector de l'agricultura. Aquí tenim una mostra de l'enorme riquesa del Delta Llobregat, un delta que alimenta Llobregat, comarques, Maresme, Vallès, etc. Alimenta Barcelona. Si perdem aquesta agricultura, ara ens explicaran els companys de l'Aliança per la Sobirania Alimentària de Catalunya la importància de conservar l'agricultura de proximitat per poder ser sobirats alimentàriament. Doncs és una mostra que ens vam portar perquè veiem el que passem perdent. Els diners que els mengen. Per això les persones aquí concentrades exigim al govern de la Generalitat d'Artur Mas
que acabi amb aquesta actitud de República Bananera al servei dels poderosos. Ens mereixem molt més com a país. Tenim capacitat per ser capdavanters en recerca, en ciència, en tecnologia, en educació, en sanitat, en indústria, en energies renovables, en turisme de qualitat. No volem aquí aquesta subcultura nord-americana. Nosaltres som una altra cosa. És immoral que mentre retalla tots els serveis públics essencials, començant per l'educació i la sanitat pública, s'estiguin plantejant fer inversions milionàries per facilitar l'aterratge d'aquest masiu nord-americà. Està ballant uns 2.500 milions d'euros que s'haurien d'invertir per superar autopistes, dies de tren i fer nous accessos a Eurovegas. Això és immoral. Per als asiàtics que encara es pensen que Eurovegas no pot venir a Barcelona, els hem de dir que ara mateix ja s'està tramitant la reforma del Port Vell per ser-hi una marina de luxe, de llocs de luxe, destruint la identitat del cor marítim de Barcelona. És un exemple més de com estan posant, també des d'aquella banda, la plaça Sant Jaume, l'Ajuntament, la ciutat i el país al servei dels multimilionaris. Des d'aquí el suport també a la plataforma contra la reforma del Port Vell. I que ningú no es deixi enlluernar per les xifres d'inversió que promet l'amic Yankee. La seva inversió no es faria amb el seu patrimoni, no. Es faria amb un préstec del Banc Europeu d'Inversions amb l'aval de l'Estat. Sabeu què vol dir això? Que si el negoci li fa fallida, si li va malament, el senyor Adelson declara en fallida la seva empresa, la seva filial europea, i entre tots hauran d'assumir el seu deute. Per tant, tots pagaríem. No volem una altra bombolla immobiliària, no volem una altra Bankia. Per tot això, perquè ens estimem aquest país, aquesta terra i tota la vida que hi ha en ella, no permetrem que destrueixin espais únics com el dret de Llobregat. Si volen intentar, ens hi trobaran al davant. No hi recordarem ni una passa. Ni Eurovegas, ni China Vegas, ni Cirsa Vegas. Molt bé! I acabo amb un missatge per als secuaços del senyor Adelson, que segur que s'està escoltant per aquí a la plaça o des de casa seva, perquè està previst que vingui aquest senyor o els seus enviats el proper dia 25 i 26 de maig, a la juny. Senyor Adelson, we don't need a new Mr. Marshall. This is not China. This is not Nevada. Sheldon Adelson, go home!